L'enquesta de clima fa palesa la realitat de cada dia de la plantilla. Podem intentar dissimular-ho de moltes maneres, però la realitat és una, i així s'expressa en l'enquesta de clima laboral. Les àrees de millora que reflecteix l'enquesta tracten algunes de les principals qüestions que Comissions Obreres venim denunciant ja fa temps davant la direcció. On l'enquesta diu que cal millorar, Comissions Obreres ja fa temps que diem que la plantilla ens sentim com un instrument i abandonats a la nostra sort. Fa temps que demanem uns criteris clars i objectius per l'assignació del bonus. Demanem una planificació d'objectius d'acord amb l'agenda comercial i no una imposició de dalt cap a baix. Reivindiquem també que se'ns preguntin les coses, ja que la plantilla no som màquines de vendre, tot i que se'ns tracti com a tals. Som nosaltres qui coneixem les necessitats dels clients i oferim els productes adequats. Per tot això, Comissions Obreres proposem potenciar el treball en equip, per una major identificació de la plantilla amb els reptes i objectius de la Caixa, establir un sistema ordenat i planificat de campanyes. Proposem que la Caixa camini al costat dels seus clients buscant el màxim benefici per tothom. Creiem necessària una organització del treball que permeti una major participació de tota la plantilla. És fonamental també regular a través de la negociació col·lectiva un sistema de salari variable que tingui com a eix l'objectivitat i la transparència en l'assignació del bonus. Comissions Obreres hem requerit la congelació de les retribucions de l'alta direcció de la Caixa. La proposta la va realitzar la nostra representant a la Comissió Executiva de CaixaBank el passat 26 de gener. Comissions Obreres entenem que cal equilibrar els esforços entre la plantilla i els directius de l'entitat, perquè en aquests moments només és a les plantilles a les que se'ns està demanant esforços per superar la situació i perquè en aquests moments som les plantilles les que més patim totes les restriccions per millorar el compte de resultats. Creiem que els alts directius tenen el deure de participar en la contenció dels costos de l'entitat i per això les seves retribucions han d'anar en la mateixa línia que les de la plantilla.